En tots els nostres projectes, per nosaltres és molt important que cada un d'ells compleixi aquelles necessitats i aquelles funcionalitats de la persona que hi viurà o que hi treballarà. En definitiva, que hi farà ús. Soc la Cristina, de Zenna Interiorisme Slow, i en el projecte de reforma que us ensenyem avui, la cuina és l'estrella i el nucli de tot el centre de l'habitatge. Aquesta zona que veieu ara mateix aquí, abans de la reforma, era un antic traster que es dividia a la cuina amb una paret. Aquesta l'hem enderrocat i d'aquesta forma hem guanyat amplitud i emmagatzematge al que és la cuina. A més, el que hem fet ha estat obrir-la enderrocant la resta de parets que ens donaven tant el menjador, sala d'estar, com també la zona de rebedor que dona als dormitoris. Ser un bon amant de la cuina implica tenir molt d'emmagatzematge tant per a amenatge de cuina com també per a alimentació. És per això que hem readequat aquesta zona d'aquí per a rebost, amb tots uns prestatges autoanivellables per tal que ho puguin moure a la seva disposició. En quant a la zona de la sala d'estar, el que hem fet és donar un toc més modern a tot. Sí que hem mantingut el que és la llar de foc, amb pedra de proximitat, però li hem donat una forma nova a través d'un caixó de pla dur i l'hem complementat amb una vitrina al costat per guardar-hi tots aquells elements de cristalleria importants per la família. És molt important que quan arribem a casa tinguem ben a prop una zona d'emmagatzematge on deixar tot allò que portem a sobre. Sempre ho intentem incloure en tots els nostres projectes i en el cas del d'avui és aquest mòdul d'aquí on podem guardar coses tant a la part superior com a l'inferior i aquells elements com claus o carteres els deixaríem en aquesta zona d'aquí. Un dels elements que més ens demaneu en les vostres cuines són espais d'esmorzar. És per això que en aquest cas hem instal·lat un sobre on poder col·locar torradora, cafetera, etc. amb un petit prestatge per tasses i petits elements, i el que tenim a l'altre costat és tota una zona d'emmagatzematge que hem aprofitat amb uns baixants que teníem de la resta de veïns del bloc. En quant al bany, el que hem fet ha estat un restyling total. Aprofitant la benentesa, hem canviat la banyera per un plat de dutxa. A més, hem canviat la mampara típica de vidre per una d'obra, aprofitant la banda exterior de la dutxa per instal·lar-hi un tovalloler. L'inodor també és nou i el que també és nou i té un disseny totalment diferent és el moble de lavabo, que l'hem dissenyat amb fusta de roure per tal que tingui una estètica i una calidesa tot plegat a l'hora de combinar els diferents materials. En quant al dormitori principal, el que hem fet ha estat donar una mà de pintura a totes les parets, a més de canviar-li el mobiliari. Tenim un nou llit amb una amplada més gran de la que hi havia fins ara i hem aprofitat també per canviar tauletes i capçal del llit. D'altra banda, l'armari empotrat era un armari antic que el que hem fet és canviar-li les portes, fer portes senceres de dalt a baix i posar-hi uns tiradors de fusta per acabar-li de donar aquest toc càlid, igual que també la calidesa l'hem aconseguit amb els nous teixits per al llit. Espero que el projecte d'avui us hagi agradat. Ja sabeu que podeu veure altres treballs nostres a les xarxes socials com Instagram i si no també podeu dirigir-vos a la nostra pàgina web estudizenna.com.